Això és una casa en la muntanya, això és una casa en la muntanya, ells formen part d'una casa de muntanya, però, esclar, el Sergi Torrecilla, el Javier Beltrán i l'Albert Boronat, l'autor i director, dramaturg i director, esclar, així qualsevol ve a veure l'obra, perquè, esclar, això no... Sí, és atrezzo, però és atrezzo que pot consumir també, tant ells com els espectadors. Això és trampa, Comprem a la gent. Comprem a la gent. Sí. Bueno, és perquè el projecte, l'escenificació es construeix una mica sobre aquesta idea de comunitat, de ser comunitat durant un temps, no? Sobre una cosa que jo explico en un moment de la peça, que és que potser no és perquè siguem una comunitat que seiem a menjar junts, sinó que perquè alguna vegada vam menjar junts, vam esdevenir comunitat, doncs què tal si ho provem, no? Posem això a prova a la pròpia posada en escena de la peça, que a més en el propi text té molt d'això. És el creador i és un autèntic filòsof. Què és més director que filòsof, més filòsof que director o més gastrònom que tot això? Jo crec que, com diu sempre l'Albert Boronat, ha juntat totes les coses que li agraden. Per tant, li agrada la filosofia, li agrada el teatre, li agrada compartir taula amb la gent i ha fet un còctel de tot això i, per tant, és una mica de tot. És tenir l'espectador molt a prop, però aquí no trenquem la quarta paret, aquí les trenquem totes, Sí. De fet, fem la funció amb ells. Nosaltres els enganyem, els diríem que al principi no han de participar, però en realitat estem fent la funció amb ells constantment. Estem a la Hervé Hotel, que ja des d'any i mig té unes línies ben delimitades, es basa molt amb el text, amb la interpretació, amb el talent dels actors, amb un escenari nu, no tant, avui tenim una mica més d'atrenjo, però en realitat és una mica això, teatre molt de prop i fins i tot podria ser allò, també ho comentava l'Albert, teatre a casa. O sigui, algú pot fer una festa i pot convidar-nos a que ho escenifiqueu, no? Sí, de fet està estrenada a casa, està pensada per fer-la a casa meva i per això nosaltres mantenim aquestes dimensions. De fet, aquí el Hervé Hotel és l'únic espai en el que hem posat més gent, que tenim una part de gent quan hi ha més que posem a la grada, però el que ens agrada són aquestes dimensions, també perquè són les dimensions en les que això que busquem, aquesta petita comunitat que durant una estona agafa una entitat pròpia, aguanta, és com un fil que aguanta fins un moment donat, no? Si l'estirem una mica més es trenca i ja és una altra cosa. Aleshores, per això ens agrada sempre mantenir l'essencialitat del que era a casa i que afortunadament va sortir i estem molt contents d'haver sortit de casa. Però tal com està perfecte per tornar a les cases. De fet, a mi m'agradaria tornar a fer-la a les cases, ara que ha madurat una mica, ha fet una mica de trajectòria, a veure com la vestim a dins un menjador o un jardinet, que ara fa temps que no la fem i crec que estaria ideal. Vosaltres què us sembla l'experiència, aquesta experiència? Perquè, a més, clar, és tot lliurat al vostre talent teatral, que és molt, i a més a les vostres pujades i baixades. Vull dir, com us sentiu en aquest format? Sí, la cosa és que a més de compartir menjar i beguda i taula, estem compartint imaginari, que és també la idea d'aquesta foguera, en la qual estem tots al voltant. I el fet d'imaginar junts també ajuda a aquesta proximitat, són com partners en l'escena, són els teus companys d'escena. Tens els seus ulls, tens les seves reaccions, ells senten la intensitat i llavors entre tots generem, i més en un espai com aquest, que per cert guarda molt bé el so, la imaginació i et deixa molt construir-ho tot. Doncs llavors és un exercici maco de fer en la comunitat. Sí, són com contes a la vora del foc, no? Sí, nosaltres apel·lem això a allò, com has dit antes, aquello ancestral, sí, als inicis, a explicar un conte al voltant d'un foc a una altra persona i com ha dit el Sergi, es fem còmplices de la nostra història i junts construïm un imaginari comú. No explicarem res de l'obra, que la gent vingui a veure una casa en la muntanya, però
jo diria una mica el que m'ha inspirat, no? M'inspira Stephen King, m'inspira Guerra Mundial Z, Sí. fins i tot m'agrada molt els thrillers nòrdics i per tant ja m'inspira, doncs no sé, Jon Snow o Carmen Moles fins i tot, No, de veritat, en poc més d'una hora m'he inspirat tot això. Però no coneixia Wittgenstein. I la gent coneixerà Wittgenstein. Home, molta gent surt d'aquí dient-nos que se'n va a la Viquipèdia. L'he consultat una mica abans de venir i jo crec que exacte, que la gent no ho consulti i que vingui, perquè veureu aquí magníficament interpretat i dirigit un thriller filosòfic, no? Això seria aquesta casa. No és cap casa vostra, Aquesta? No, és la... Si tu cas spoiler, és la Wittgenstein, la real, la cabana. La cabana autèntica de Wittgenstein. Ja està, no us diem res més. Escolta, és que us deixem perquè tenim molta gana. On està la truita? Espera. Qui la fa la truita? La faig jo. És un També? signe d'hospitalitat. Ara que no el públic. Què tal? Molt bona. Masterchef, Hosti, molt bona. Bueno. Cada dia em fas de truita. Cada dia faig que dissabte dues. Exacte, dues funcions, dues truites. No, escolteu, el Sergi Torrecilla, el Javier Beltrán i l'Albert Brunat ens agrada molt aquesta obra, ens agrada molt la Herbie Hotel i gràcies per si encara poden estar uns dies més. Gràcies, Mireia, per gravar aquesta entrevista, que la podeu veure al meu canal de YouTube. Vinga. Adéu-siau. Vinga,